Bueno, doncs molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per participar en aquest últim dilluns del màster. Avui tenim l'última sessió. La veritat és que quan vam planificar aquesta sessió inicialment no era una xerrada, sinó que volíem fer unes visites a centres amb algunes coses que us explicaran el Guillem i la Marta, no?, de com podem repensar doncs, els espais d'aprenentatge doncs, per un aprenentatge més eficient. Però bueno, esperem que us puguin explicar una miqueta tota la seva experiència i que puguem compensar doncs, les visites que havíem de fer en centres, no?, on havíem fet tot aquest procés de transformació, que us expliquin com ho han fet. Abans de començar, sí que explicar-vos una miqueta com anirà la sessió. Primer, recordar-vos que tots els que participeu és important que ompliu el formulari. Val? Això sempre us ho diem per mail, però és important per poder obtenir els vostres certificats, perquè després, si no, ens és molt difícil fer la comprovació de la gent que ha assistit. Val? Per tant, si assistiu en aquesta sessió i no heu omplert el formulari que us va enviar per mail, feu. Val? Després, avui és l'última sessió ja dels dilluns al màster i se us enviaran en digital els certificats. Val? Els altres anys sempre els portàvem a la sessió de pòsters i en paper, però aquest any doncs farem el certificat digital, sempre comprovarem que tinguin la mateixa validesa i els rebreu per correu, val? A partir de l'1 de juny. Vull dir, ja rebreu un correu amb tot el tema de la certificació. Val? I per la sessió d'avui doncs, funcionarà igual que hem fet les últimes, que el Guillem i la Marta faran una primera presentació d'uns 45 minuts o així. Durant la presentació, totes les preguntes o comentaris que teniu, doncs, us agraïm que els poseu en el xat perquè llavors ells les poden anar doncs, incorporant dins de la mateixa presentació. I després hi haurà una mitja hora doncs, per fer totes les preguntes, comentaris i debat sobre el tema que han presentat. Val? Per tant, bueno, qualsevol idea que tingueu durant la presentació és millor que l'aneu escrivint en el xat. Com heu vist, esteu tots silenciats ara. Vale? Per evitar doncs, que hi hagin incidències que, bueno, que no se senti bé la sessió. Però qualsevol cosa que vulgueu dir, sempre teniu l'opció d'aixecar la mà, que teniu aquí baix doncs, una icona amb una persona amb la mà aixecada. Aixequeu la mà i us dono la paraula i podeu participar. Val? No sé si teniu alguna pregunta, si algú vol dir alguna cosa, i si no és així, doncs començarem. Donaré la paraula al Guillem i a la Marta. Sí? Val, doncs ens podeu explicar una miqueta vosaltres, no, Guillem i Marta? Perfecte. Merci. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Bueno, pues estamos Marta López, que es profesora de la UB, y yo, Guillermo, que sabéis que soy profe de la UOC y también codirector del máster junto con Mar. Pues agradecer también a Mar que nos haya permitido incluir dentro de Dilluns del Máster la presentación, que como ya he dicho, la idea era haber ido a algún instituto de secundaria donde hemos implementado los espacios para que lo vierais en vivo, pero bueno, traemos bastantes fotos de diferentes espacios y la idea sería que la presentación sea bastante visual, ¿vale? Para calentar motores, primero, antes que nada, queremos preguntaros algo, casi que sin parar de hablar, y es que entréis al Menti, que creo que está activado ya, lo tengo activado este, y pongáis qué pensáis de las aulas de secundaria que conocéis, en las que habéis hecho la parte del practicum que habéis podido hacer, las que habéis conocido, las que habéis estudiado en secundaria, y que dentro de esos adjetivos, que hay algunos que serían más buenos y otros más no tan buenos, pues que creemos entre todos un árbol de palabras. Entonces voy a dejar de compartir esto para compartir la pantalla, para que veáis en el Menti que vais a tener que participar, que tiene el código 211066. Yo creo que así. No, espera, compartir. Aplicación. Guillem, diuen que encara està tancat, que no els permeten introduir. No.
A veure, ara suposo que sí, que ja es deu poder Yo respondre, lo tengo no? en modo presentación, pero no estoy seguro. A ver. Sí, hi ha gent que diu que sí que els deixa. Sí, ahora sí. Ok. Sí, lo que era distinto, el código de la presentación era distinto, ¿sí? El codi que utilitza és aquest, el 21.10.66. Posem també per aquí. Eso es, sí, disculpad porque en la diapo estaba otro código, de hecho no lo cambié porque a veces Menti lo suele cambiar. ¿Eh? La idea sería que usaréis alguno de los adjetivos. Ya veo que algunos no lo estáis usando porque supongo que tampoco los tenéis en mente. ¿Sí? Bueno, sorprendentemente hay adjetivos que se repiten mucho que es agradables. Veremos qué tipo de aulas conocéis, si se parecen a las que os vamos a enseñar o no. Bueno, mientras se va creando el árbol, luego os lo enseñamos, ¿vale? A ver lo que, bueno, ha salido incómodas, pequeñas, obsoletas, agradables, frías, feas, rígidas, incómodas, tradicionales, también se repite bastante. Bueno, pues os vamos a enseñar, vamos a ver, el equipo, voy a compartir de nuevo la presentación, el equipo Smart Classroom. Lo hemos conformado ya hace el equipo Smart Classroom lo hemos conformado ya hace como casi 3 años y medio, un grupo de profes de diferentes universidades, las habéis visto aquí, la UOC, la UB, la Autónoma, la Universidad de Vic y la Simón Bolívar, a partir de un proyecto de investigación de la Fundación La Caixa. Llevamos 3 años y medio haciendo investigación sobre la relación entre el espacio y el aprendizaje. Entonces, no sé si alguna vez habéis pensado la cantidad de horas que un alumno en su escolarización pasa dentro de espacios parecidos al que tenéis en pantalla. Este espacio es un aula de secundaria, que podría ser un espacio similar al que habéis conocido en las prácticas. Es un aula que no es antigua, es muy actual, ¿eh? Pues mirad, pasan más o menos, evidentemente dependiendo del número de años que estudian, etcétera, 1.879 días, que son 16.640 horas. Y nosotros, de hecho, si hacéis el ejercicio de ir a Google y poner aula de secundaria, lo que os vais a encontrar es esto. Entonces, ¿qué pensamos nosotros cuando iniciamos la investigación sobre este tema? Pues pensamos que teníamos un problema. Y los problemas, habitualmente en el ámbito académico, en el ámbito científico, se tienen que resolver a partir de la investigación, que veréis que no es lo que está sucediendo muchas veces en relación al lugar en el que aprendemos. Si nosotros vemos, entramos a un instituto de secundaria y vemos el tipo de espacios que hay, consideramos que son mejorables, muy mejorables y que realmente pueden resultar un problema y veremos que la investigación que se ha hecho hasta ahora así lo corrobora. Entonces, habitualmente el diseño de los espacios de aprendizaje es un diseño muy aprendido y asumido. De hecho, una de las cosas que nos encontramos nosotros en la investigación es que casi no existe reflexión entre el profesorado sobre cómo son las aulas. Las aceptamos, no nos preocupamos y eso también, evidentemente, a lo largo de todos esos años de escolarización se transfiere al alumnado. Los alumnos muchas veces
ni piensan en que los espacios donde aprenden podrían ser diferentes. Muchas veces les incomodan mucho y les resultan un hándicap consciente e inconsciente para el aprendizaje, pero no se reflexiona, no son conscientes, ¿eh? Porque es un diseño asumido, es un diseño no centrado en las personas, que responde sobre todo a una visión de la enseñanza muy unidireccional, en la que el profesor juega un papel muy importante, y es como si el que está delante abre la tapa de la cabeza de los niños y ahí mete su conocimiento. Son aulas tipo cine, ¿verdad? Donde hay pizarra, pantalla, y que las cosas suceden casi siempre de una determinada manera. Claro, eso es así porque el diseño de los espacios de aprendizaje, incluso los más actuales, si veis proyectos arquitectónicos actuales, veréis que siguen siendo muy similares y la normativa ha cambiado muy poco. Pero, ¿qué pasa en los últimos años? En los últimos años muchos centros educativos se plantean cambiar metodologías. En el máster habéis escuchado que si aprendizaje colaborativo, que si globalización curricular, que si aprendizaje basado en retos, en problemas. Pero los espacios de aprendizaje no cambian y no acaban de responder realmente a esa forma relativamente nueva o innovadora de la forma de enseñar y aprender. ¿Qué sucede? Pues que esos centros que se dan cuenta empiezan a pensar en hacer cambios en esos espacios. De hecho, si habéis estado en un instituto, como habéis dicho algunos, que las aulas eran agradables, no sé si había alguna más que fuera, luminosas, alguno de los adjetivos, cooperativas, pocos adjetivos más buenos había, Pues el que haya visto aulas de esas es porque esos centros ya han empezado a hacer ese cambio y ese movimiento hacia un espacio que responda más a esas formas de enseñar y aprender. Cuando hacemos estos cambios, el profesorado se basa en criterios arquitectónicos si construye un centro de nuevo, en diseñadores, en el mejor de los casos, en parámetros del diseño, en empresas de muebles que van a los centros a vender el mobiliario. Habitualmente pasa mucho esto, mobiliario especializado en escuelas y en institutos. También muchos profes cogen modelos de otros países, generalmente nos vamos hacia el norte de Europa, los países nórdicos, y vemos cómo tienen ahí las aulas e intentamos imitarlos. O también existen casos en los que el profesor tiene un determinado gusto, unas intuiciones, y él, pues a partir de coger esto de aquí, esto de allá y lo que le gusta, pues hace cambios, ¿verdad? ¿Y qué con estos cambios? Pues que ocurren cosas que es como un poco de broma, ¿no? Que si al profe la imagen que tenéis, si al profe le gustan las sillas verdes y las mesas verdes, pues sin duda, ¿no? Va a poner las sillas y las mesas verdes o las paredes fucsias, como Marta y yo hemos visto en alguna visita a algún cole, Y hemos preguntado, ¿por qué has puesto las paredes fucsias? ¿O alguna pared fucsia? Pues porque me gusta el fucsia. Claro, nosotros realmente no creemos que eso no tiene que ser un criterio y que el criterio tiene que ser el que marca la investigación sobre eso. Entonces, con este planteamiento del problema iniciamos un proyecto de investigación que ha tenido realmente bastante impacto, está teniendo bastante impacto, y os enseñaremos resultados para fundamentar las decisiones que se toman alrededor del espacio en criterios o evidencias científicas. Entonces, es tan sencillo como pensar de esta forma. Nosotros pensamos que el problema está en el espacio de aprendizaje, o uno de los problemas está en el espacio de aprendizaje. Y mejorarlo mejora, y eso lo sabemos y lo veremos, el bienestar físico y psicológico de los alumnos. Y eso a la vez nos permite mejorar el aprendizaje. Ya veréis por qué. Entonces, ¿cómo entendemos ese aprendizaje o esa enseñanza? Pues a partir de lo que nos dice la ciencia de cómo se aprende, que probablemente muchas cosas las habéis visto en el máster, ¿no? Pues tiene que ser un aprendizaje experiencial, tiene que ser un aprendizaje colaborativo, es muy conveniente que nos aproximemos al currículum de una forma global, es también muy enriquecedor establecer codocencia, ayuda entre el profesorado, es también muy importante
incluir la parte emocional, como nos dice la neurociencia, ¿no? Que es para que haya aprendizaje tiene que haber emoción. Es muy necesario personalizar el aprendizaje, fomentar el aprendizaje entre iguales y un aprendizaje competencial, porque también es lo que nos dice el currículum. Tenemos aquí el panorama de cómo nos dice la ciencia que se debe aprender y que tenemos que enseñar, ¿de acuerdo? Y la fundamentación pedagógica, desde ya hace más de un siglo, también se ha preocupado de cómo tiene que ser el espacio para aprender, ¿eh? Y aquí os ponemos algunos referentes pedagógicos antiguos, ¿eh? Como Montessori, Waldorf, Reggio Emilia, ¿eh? Y hay muchos más. Entonces, la investigación que nosotros hemos, para hacer el proyecto, hemos revisado, nos dice que el vínculo entre pedagogía y espacio se está fundamentando en estos planos de investigación. Se están haciendo escalas validadas para medir la calidad de los espacios, se está viendo qué relación hay entre los espacios y los resultados académicos, ya veremos algunos autores. Se está viendo cómo afecta el ambiente en procesos cognitivos, cómo afecta pues, el calor, la temperatura, la acumulación de CO2, la luz, en la concentración, en la comprensión lectora, etcétera. De todo esto hay un montón de investigación. También cómo afecta el ambiente a la salud. Por ejemplo, en Estados Unidos se trabaja mucho sobre el stand-up desk, que es poner a los niños a trabajar muchas horas de pie y ver cómo eso afecta a la circulación sanguínea, a la sensación de bienestar, a la presión arterial. De esto hay muchas investigaciones también, ¿eh? También cómo mejora el espacio la calidad de las interacciones en las aulas, cómo mejora la motivación, la creatividad y cómo también hace que el espacio por sí solo cambie en parte la metodología. Entonces, teniendo esto, sabemos que hay un vínculo que se concreta en cuando se mejora el espacio, se sensibiliza al profesor, se orienta la construcción y las reformas de los centros, se permite hacer partícipe a la comunidad educativa en cómo tiene que ser el centro. Cuando mejoras ese espacio, ya mejoras el bienestar y entonces puedes tener presentes todos esos factores ambientales que hemos dicho, se mejora el movimiento dentro del aula, se crean unas aulas más fluidas, se deciden por muebles más flexibles, etcétera, etcétera, y al final nos encontramos que eso incide en la mejora del aprendizaje. Un poco ese sería el panorama. Aquí os enseñamos algunos referentes de investigaciones que se han hecho a nivel internacional, ¿eh? Hay muchísimos más. En nuestra página web podéis encontrar como 200 artículos de investigación sobre estos temas e informes también. Esto, como lo vais a tener, pues ya está. Y nosotros orientamos la investigación a partir de tres dimensiones, que es la dimensión pedagógica, que para nosotros es la más importante, la dimensión ambiental, que evidentemente es la que más se vincula con el cambio y el estudio de cómo tiene que ser el espacio, y la dimensión digital. E introducimos la dimensión digital porque en los últimos años es la dimensión que más se ha asociado a la innovación pedagógica, ¿eh? Evidentemente no es la única, ¿no? Con un lápiz y un papel se puede hacer mucha innovación pedagógica, vamos, sin ninguna duda. Pero sí que es cierto que el elemento digital, el entorno digital, el dispositivo, está jugando un papel muy importante en la educación actual y los centros están apostando mucho por la innovación aquí. ¿Qué quiere decir abordar la investigación desde estas tres dimensiones? Pues quiere decir cosas como esta en concreto, ¿no? Veis aquí una imagen de un centro de primaria y este aula no es un aula normal, es un aula de la escuela Congrès Indians en la que ha hecho una apuesta por un espacio muy fundamentado en la pedagogía de Montessori, sobre todo de Waldorf también, con cosas de Reggio Emilia y otras cosas que el profesorado de allá ha ido indagando, ¿no? Y ha decidido que se crean estos espacios. Entonces, fijaos, ahí hay una mesa en medio, ¿verdad? Esta mesa de aquí de en medio, cuando la ves te puede sorprender o no, ¿eh? Pero está puesta ahí por una razón. Está puesta ahí porque vincula el elemento ambiental, que es la mesa,
con el elemento pedagógico. Como estas aulas son un poco diáfanas, las maestras han decidido poner ahí esa mesa para no crear un corredor, para que los niños no puedan correr. O sea, para que en realidad el aula esa pierda un poco de fluidez, solo que pierde muy poco, pero eso ya hace poner un obstáculo. O sea, hay una intencionalidad en poner eso. Este es un ejemplo muy simple que vincula lo pedagógico con lo ambiental, ¿verdad? Si nos vamos a la siguiente fotografía, que es de un instituto, un real, tomada el curso pasado, aquí dice, bueno, esto es una mesa de trabajo. Sí, pero es una mesa de trabajo redonda. El mueble se ha decidido que se pone así. ¿Para qué? Pues para fomentar un mejor y un más cómodo trabajo colaborativo. Pero claro, se ha decidido también, en este caso, que ese trabajo colaborativo sea con un solo dispositivo, en este caso con una tablet, que sería un dispositivo móvil. Si nosotros no hubiéramos hecho la reflexión en esas tres dimensiones, aquí podrían haber cuatro portátiles y un súper estuche, ¿no?, de cinco pisos con rotuladores, compases y no sé qué más, ¿vale? Entonces, es ese tipo de vínculo que se hace. Evidentemente, son dos ejemplos muy pequeños, ¿no? Y lo necesario que es tener en cuenta las tres dimensiones. Ahora le paso la palabra a Marta porque nos explica los principios que nosotros consideramos que tienen que seguir a partir de la investigación un espacio SMART. Vale, merci, Guillermo. Doncs reprenent el que ha comentat en Guillermo, ara veurem aquests principis, no, que són 10 principis, que haurien de seguir tota aula SMART. Tot i que tenint en compte que no hi ha una única aula SMART, sinó que hi ha una fórmula màgica, no?, de les aules, d'aquesta tipologia d'aules, sinó que totes s'han de contextualitzar. Val? Per tant, no podem dir, no?, una aula SMART té aquest moble i es posen aquí i és així i així, sinó que el que podem dir és que es regeix aquests principis i en base a aquests principis dissenyem les aules tenint en compte el context, val?, de cada centre, perquè cada centre té un professorat diferent, uns alumnes diferents, un projecte educatiu diferent i, per tant, un context diferent. Val? Però sí que aquests 10 principis que hem trobat, no?, a base de tota la lectura de marc teòric i de la investigació, són els que hauria de tenir tota aula SMART, val?, que nosaltres en diem. I quins són aquests principis? Aquí els teniu resumits, però ara entrarem una miqueta un per un, val?, per veure cada una de les característiques. El primer, la flexibilitat. Val? Com ha comentat en Guillermo, pedagògicament, no?, ens emmarquem dins d'una metodologia activa per part dels estudiants i, per tant, els docents, dins d'aquestes metodologies pedagògiques actives, utilitzen diferents estratègies. No? Pues en un moment determinat utilitzem una exposició magistral, en un altre moment determinat treballem col·laborativament, en un altre moment determinat fem una reflexió individual o la fem en gran grup. Val? Per tant, utilitzem moltes estratègies didàctiques diferents. I l'espai ha de donar resposta, no?, a aquesta flexibilitat d'estratègies que s'utilitzen a les aules a través d'elements de mobiliari flexibles, val?, i d'agrupacions flexibles en general. Doncs si en un moment estem realitzant una classe magistral, no?, perquè el docent ha d'explicar, per exemple, el funcionament o els objectius d'un projecte, doncs necessitarem, no?, que tots ens agrupem en un lloc i estiguem mirant a una persona. Val? En un altre moment determinat necessitarem fer grups de treball de 3 o 4 persones. Pues necessitarem, no?, que el mobiliari s'agrupi en espais, no?, de 3 o 4. O treball individual, o a la vegada estem fent treball grupal i estem fent treball individual. Val? Per tant, tota aquesta flexibilitat d'estratègies pedagògiques necessitem que l'espai s'adapti. Aquí teniu algun exemple. No? Pues ho podem aconseguir amb mobiliari amb rodes. Si us hi fixeu, aquestes cadires, val?, tenen rodes. A més, aquestes cadires també amb rodes, aquestes no, però aquestes sí, són apilables. Per tant, en algun moment determinat, no, que podrem fer algun treball en gran grup o algun treball que necessitem moviment, podem apilar les cadires i tenim un gran espai disponible a la part central. Val? També veieu que a part d'aquest treball grupal podem fer aquí amb un racó, doncs amb sofàs, un treball, val?, més de reflexió en petit grup. Ai, algú comenta que no es veu el cursor, perdoneu. Les cadires que us deia amb rodes són les de el dibuix del mig, les cadires que hi ha al mig, val?, blaves, aquestes són les apilables amb rodes. I les que tenen com una creu, no?, sota de les rodes, aquestes són les que no són apilables. Val? Algú pregunta si aquestes aules són d'aquí. Aquestes imatges en concret no sabem si són d'aquí o no,
però sí que moltes aules que hem visitat nosaltres, no, i que hem estat treballant, fan servir justament aquest mobiliari i, per tant, aquestes exactament, no sé si són d'aquí, però podeu trobar moltes aules de secundària actualment així, perquè justament és una casa de mobiliari d'aquí a Catalunya. Vale? I molts centres educatius ja estan utilitzant aquest mobiliari i coses així us podeu, es poden trobar. Eh? Actualment costa una miqueta encara, no? Es veuen models més tradicionals, però sí que hi hem vist algunes aules així. A més, si us hi fixeu, també hi ha grades, no? Com us deia, en algun moment que hem de visualitzar alguna cosa o que hem de fer alguna exposició magistral, doncs ens podríem situar amb aquest tipus de grades que teniu en la primera imatge. I encara més, no? Aquestes només tenen com un forat pels costats, però hi ha grades que s'obren i que dins serveixen per emmagatzemar. I podríem emmagatzemar cadires, podríem emmagatzemar dispositius mòbils, podríem emmagatzemar altres coses, no?, que ens ajuden en aquesta flexibilitat. Quin altre principi tenim? Tenim el principi d'adaptabilitat. Val? Evidentment, treballem amb estudiants amb diferents necessitats i no només parlo de discapacitat, sinó que parlo de necessitats en general, val? Com podria ser, no sé, gent, alumnes immigrants, no? Qualsevol tipus de necessitat. Per tant, les aules han d'adaptar-se, val, a totes aquestes necessitats dels alumnats i també dels docents. I aquí us ficava en algun exemple, en aquestes primeres fotografies de dalt, no? Pues sí que és cas de discapacitat, doncs, visual, fer rotulacions, no?, en aquest cas en braille, o si tenim cançons com, per exemple, podria ser el TEA, podríem afegir pictogrames. Val? Tenim també aquí mobiliari que també es pot regular en alçada, val? Per poder-nos adaptar. Per tant, l'espai també ha de ser adaptable, no? que tingui aquest principi d'adaptabilitat a qualsevol necessitat dels nostres alumnats. Un altre, confort. Val? Les aules ens han de donar aquesta sensació, no?, de benestar, de confort. Una sensació agradable, no?, com quan tenim a casa, no?, aquesta sensació quan estem a casa, que tenim aquest confort, doncs el mateix. Aquí veieu, sí, diferents aules. Aquestes aules sí que són d'aquí. I tant les aules en general, que són com les primeres dues imatges que teniu, transmeten aquest confort, no? Sigui bé per aquestes cortines, no?, que donen aquesta sensació de confort, també el paquet, també veieu, no?, aquestes làmperes. En el dibuix de la dreta, no?, comença bé per la il·luminació que tenen, no?, per l'obertura que tenen, per els materials, no?, que en aquest cas són de fusta. Per tant, aquest confort l'aconseguim, no?, amb diferents elements i diferents mobiliaris. I com teniu també a la part de sota, no tots ens sentim còmodes, no?, amb un tipus de mobiliari. Per tant, oferir diferents tipus de mobiliari, no? Teniu aquí una cadira que permet diferents posicions, sentar-nos en diferents posicions. O teniu també una altra manera de treballar amb ordinador o amb paper, que seria aquest escriptori portat que hi ha a la dreta, val, que se'n diu una Z-Tool, que també s'adapta, doncs, no?, ens dona confort a diferents necessitats. Val? Quin altre principi tenim? Un espai hauria de tenir multiplicitat de recursos. I no només recursos digitals, sinó també recursos físics. Val? Per tant, un espai on te puguem disposar de diferents tipus de recursos, tant físics com materials. Aquí, sobretot, teniu exemples, no?, de recursos digitals. Doncs veiem un grup de nens sentats en una taula que treballen amb un portàtil, però darrere també tenen un croma, no? Per tant, en un moment es poden aixecar i gravar un audiovisual. Més enrere, en aquesta mateixa aula, no?, teniu també els nens a les grades treballant amb les Z-Tools, amb els escriptoris portàtils, i també treballant amb portàtil. Aquí, a la part dreta teniu, no?, fotografies amb temes de realitat augmentada. Val? Per tant, tenir aquest abast de diferents tipus de recursos, tant físics com digitals. Què més? Connectivitat. Val? Sobretot pels recursos digitals que oferim, evidentment aquests han de tenir una bona connectivitat a tot el centre, val? I en especial a dins de les aules, per justament utilitzar aquests recursos que hem comentat. La personalització. Les aules ens han de permetre, sí, que els estudiants i els docents, doncs, puguin personalitzar aquest espai. Val? Ho puguin personalitzar tant en aquesta comoditat que comentàvem, no? Doncs cadascú sent còmode d'una manera diferent i, per tant, donar diferents mobiliaris, diferents elements per adaptar-nos. Aquí també teniu un exemple, no?, a la imatge que teniu a mà dreta, d'una taula, no?, on els alumnes poden treballar, per tant, poden personalitzar
aquesta taula mentre estaven treballant i quan acaben de treballar les borren, no? I els següents grups d'alumnes doncs, poden treballar també com ho han fet en aquests. Val? I a la part de baix veieu una imatge també, en aquest cas és d'infantil, on hi ha diferents espais que són personalitzables per part dels alumnes. Un altre principi, el principi d'ordre i organització. Val? És molt important que l'espai pugui ser, no? Estigui ordenat i pugui ser, tingui una organització fàcil, justament perquè quan un espai està cuidat i està organitzat, dona, no?, tant a les persones que estem en aquest espai per seguir mantenint aquest ordre i aquesta organització. Per tant, és molt important, val?, que l'organització de tots els elements sigui còmoda i fàcil per tots, que el material, no?, estigui a l'abast dels alumnes, no estigui posat, no?, en llocs alts, sinó que ells puguin fàcilment organitzar aquest material, adquirir-lo i tornar-lo a guardar. Aquí teniu algun exemple. Val? I inclús també el material més concret, en aquest cas la imatge que us ficàvem aquí d'una carpeta, no? Està classificada tot el material amb fulls, en aquest cas, que hi ha dins d'aquesta carpeta. Val? Per tant, tots els elements molt controlats en aquest sentit de l'ordre de l'organització. I molt important el que us deia, l'autonomia dels estudiants en què puguin fer ells aquest ordre i aquesta organització. Què més? El principi d'obertura. En Guillermo ha comentat alguns principis pedagògics innovadors, no? I sobretot actius. I un d'ells és aquesta obertura a l'exterior, no? dels nostres centres i a treballar amb agents externs, no? Agents de la comunitat que ens ajudin, no? A adquirir aquest aprenentatge. I, per tant, les aules i els instituts, no? Haurien de ser llocs que permetin aquesta obertura a entrar, doncs, a professionals externs, gent de la comunitat, a dins dels nostres centres. També tenim, i molt important, el principi de seguretat i benestar personal. Seguretat que tots els elements, no?, han de complir amb temes de normativa de seguretat. I també de benestar personal. Tenim aquí exemples d'aules on teniu elements naturals, no?, sigui plantes. I també, doncs, elements, en aquest cas, com l'aigua, no? Pues poder disposar d'aigua quan un alumne té set. I, per últim, el tema de la sostenibilitat. Tots els materials, tota l'estructura i tots els elements que hi ha a les nostres aules i als nostres centres, pues, evidentment, haurien de tenir en compte aquest principi de sostenibilitat. Val, ara el que veurem, un cop vistos aquests 10 principis, ens endinsarem en com hem fet nosaltres la investigació. Val? Us explicarem 5 cèntims, no entrarem molt en detall, val? Només que tingueu una visió àmplia de què hem fet nosaltres en l'investigació de l'Smart Classroom. Com ha comentat en Guillermo, no? Vam, com a docents i com a pedagogs que som a l'equip, ens vam donar compte que moltes centres i moltes institucions educatives estan tractant amb metodologies actives, val? Treballen per projectes, per treball col·laboratiu, etc., però els espais no s'adapten. Per tant, vam començar a investigar a com els espais haurien de ser per donar resposta a aquestes necessitats pedagògiques i donar resposta de manera científica. Val? Com deia en Guillermo, doncs alguns docents, no, personalitzen l'aula, doncs mira, pinto rosa perquè m'agrada el rosa, però no hi ha cap base científica al darrere. I una miqueta nosaltres el que volíem donar és aquesta base científica per saber com havien de ser aquests espais. Com ho vam fer? D'on partíem? No? Molts d'aquests principis els ha comentat en Guillermo, sobretot els més pedagògiques. No? Partim d'aquest aprenentatge, no? Aprenem fent un aprenentatge actiu i en moviment, però també partim de millorar aquesta experiència d'aprenentatge. I que molt important, també ho ha comentat en Guillermo, no? Amb la infografia aquella de tres fases, que el benestar de les persones, el benestar dels alumnes. Si una persona no es sent còmoda i no es sent a gust, no té aquest benestar dins de l'aula, molt difícilment podrà adquirir un aprenentatge significatiu. Val? Per tant, molt important el tema del benestar per nosaltres. I d'aquesta sensació, no, de que les aules, nosaltres en diem, no, la hogarització de l'aula, en el sentit de que les aules han de ser com si estiguessis a casa, no? Aquest sentit de comoditat i de benestar. A més, com comentàvem, per nosaltres el principi pedagògic és el fonamental, val? I que s'ha d'articular amb aquest principi més ambiental i amb aquest principi més tecnològic. Aleshores, a partir d'aquesta fonamentació, què vam fer?
Doncs vam fer un estudi que es va dividir en dues fases, en una part quantitativa, on el que volíem conèixer és les valoracions, necessitats i coneixements que tenia els docents en relació a les aules actuals, val? I a com haurien de ser les aules del futur. I després vam fer una segona part on ja vam codissenyar amb 5 centres públics un espai, ara us explicaré en més detall, amb el professorat, amb l'alumnat i amb famílies, el vam implementar i l'hem avaluat. Val? Comencem amb la primera part, aquesta part més quantitativa de saber percepcions, valoracions del professorat. Què vam treure d'aquest qüestionari que vam fer? Ho vam enviar uns 800, no em feu dir el número exacte, però jo crec que van ser 860 docents que vam tindre la mostra. És una mostra representativa de Catalunya de docents, on bueno, un 80% eren dones, un 20% homes. Aquí teniu també una miqueta les edats i la distribució amb la titularitat del centre. Però el més important, que ens va sortir que la majoria de professors deien que estaven, no, que feien les seves classes amb uns espais tradicionals, val? Amb una aula tradicional, la típica, per files de taules i cadires. Val? Que utilitzaven pedagògicament diverses metodologies i estratègies, com hem dit, no? Pues, treball grupal, exposicions magistrals, reflexions individuals, etc., però que la distribució era tradicional. A més, en general, tenien un baix ús de dispositius i de recursos digitals. Tot i així, a secundària, sí que era el lloc, era en comparació a primària i secundària, encara tenien més aules tradicionals. Primària, alguns docents deien que ja tenien distribucions més innovadores de les aules. Val? I també secundària, el que comentava, que tenia un ús una miqueta més elevat de tecnologia digital, val? En relació a primària i infantil. Aquesta, veieu, aquesta era, els hi preguntàvem, no? Si les seves aules tenien aquesta distribució tradicional, ja veieu que de 1 a 5 contestava secundària. Ja veieu que a mesura que baixem el nivell primari infantil, la distribució ja era una mica més alternativa, no era aquesta tradicional. Què més? Una altra dada curiosa és que el mobiliari és el mateix des de fa molts anys. Aquí ficàvem l'exemple, no? dels anys 80, ara actualment el mobiliari és el mateix, però que sapigueu que el tamany de les persones ha augmentat. Val? Per tant, seguim tenint el mateix tipus d'immobiliari fins i tot quan l'envergadura de les persones, dels nostres alumnes, és més gran i ni tan sols hem canviat això. Val, ara passem ja a la fase 2, val? La del codisseny. En aquí què vam fer? Vam fer un concurs públic i vam escollir 5 escoles públiques per codissenyar un espai, per implementar-lo i per avaluar-lo. Val? Com ho vam fer? Aquest codisseny no va ser nosaltres, no? Que amb el coneixement que havíem tingut de la investigació vam dir així serà el vostre espai, sinó que partim de fer un codisseny. Val? Un codisseny significa, aquí veieu les diferents fases que té el codisseny, i és que primer de tot, tots els participants del codisseny, que en aquest cas van ser alumnes, docents i l'equip investigador, representa que partim del mateix coneixement. Val? Tots tenim un nivell de participació equitatiu, igual, homogeni. Aleshores, les fases del codisseny es distribueixen, no? Per una fase, un inici de les sessions de codisseny, més de fase emergent, val? De fer emergir idees, conceptes, etc. Després, el codisseny ja es centra en una fase més reflexiva, val? On ja comencem a interpretar més elements, en aquest cas, del disseny. I l'última sessió de codisseny el que fèiem ja era acabar fent la concreció d'un prototip. Val? Acabàvem les 2 hores de codisseny, 2 hores i mitja, fent un prototip tots junts de l'espai que després implementaríem. Aquí teniu un exemple. Veieu, en aquesta primera imatge de mà esquerra teniu la fase 3 del procés de codisseny, que era aquest prototip que dissenyàvem. Val? Els hi donàvem una pissarra gran imantada i amb peces a tamany real doncs havíem de construir, de diferent mobiliari i material, havíem de construir, ja veieu que hi ha alumnes, veieu que hi ha professors, i en alguns casos, alguns centres també van portar alguna altra gent de la comunitat, o de la institució, algun conserge. Val? I a mà dreta teniu un exemple de la sessió, aquesta era la primera sessió, que fèiem emergir idees, i en aquest cas ho fèiem per una proposta de quins són els límits i les possibilitats de la teva aula actual. Veieu, aquí també hi ha límits i possibilitats. També els hi feien en un moment determinat fer un esbós
de com seria la seva aula ideal, són diferents activitats que hem fet en el procés de codisseny. Aquí també teniu més exemples. En aquest cas, a mà esquerra, sí, és una activitat que vam fer amb els alumnes on els hi fèiem dibuixar també l'aula ideal. I a mà dreta teniu més fotografies de la fase 3 del codisseny, que és el prototip. Un cop acabàvem aquest codisseny, l'equip investigador recollíem totes les dades, no, d'aquest procés de codisseny que havíem fet, les analitzàvem i fèiem nosaltres un informe, val? Una proposta final que era oberta a debat amb el centre. Aquí teniu un exemple d'una escola, val, que vam treballar, on ells ens van optar per agafar un espai que els havien fet de nova construcció. Val? Ja veieu que no és una aula perquè té molts metres, sinó que adjacent en el passadís els hi van fer de nova construcció tot un espai molt gran i no sabien què fer amb ells, amb aquest espai. Aleshores van decidir codissenyar aquest espai. I aquest va ser el resultat final. Veieu, hi ha una part d'escenari aquí a mà dreta, de grades mòbils a la part més central i a mà esquerra trobem també llocs de treball col·laboratiu amb unes columnes que el que tenien són estanteries, ara veureu la foto. També tenim una zona a mà esquerra, tota una paret, val, que és una pista veleda i imantada. Ara veureu imatges. Aleshores, aquest informe, doncs, com us deia, no? Vam fer feedback amb els centres educatius, el vam acabar de tancar i vam començar la implementació d'aquests espais. Aquí teniu també algun exemple de la implementació. Ara us ensenyarem moltes fotografies, val? I amb en Guillermo comentarem així una miqueta més informal, si ara us hem fet una presentació més formal. D'una manera més informal anirem parlant els dos, comentant els diferents les diferents implementacions, val, que hem portat a terme en aquestes escoles. Aquí veieu un exemple, val, de prototip que vam fer amb 3D, val, abans d'implementar-lo. Aquí teniu l'abans, val, i també com estàvem cotisinant, d'un espai. I aquí justament, Guillermo, no sé si quieres, ens anirem passant al català i al castellà, sí, perquè jo l'he fet en castellà i en Guillermo en castellà. Aquesta d'aquí darrere, aquesta l'hem posada, l'hem puesto perquè esto es una sala de profes. En este instituto, concretamente, querían hacer el codiseño y el cambio de una sala de profes. Que no recuerdo ahora si... es que no sé si lo has dicho, Marta, no sé si este es el antes de la sala de profe y este es el codiseño. De hecho, últimamente lo que estamos haciendo es los diseños en 3D y también realistas, como veréis, porque querríamos también enseñar los espacios en realidad virtual para que fuera un poco más inmersivo el diseño que hacemos. Que de hecho el diseño, el proceso de codiseño tiene muchas virtudes, pero sobre todo tiene tres. Lo hacemos extendido, ciertamente extendido en el tiempo y con diferentes actividades muy pensadas y con una metodología que hemos creado para la investigación. Y eso lo que hace es que pone a reflexionar al profesorado, a los alumnos y a la comunidad con mucha profundidad sobre un tema que antes no es habitual que piensen, que es la relación entre el espacio y el aprendizaje. Por otro lado también, el resultado que conseguimos, como es fruto de su trabajo, como ha dicho Marta, pues es muy significativo y se acerca mucho a lo que ellos realmente quieren. Es un proceso muy democrático y de construcción muy pausada. Y el resultado se caracteriza por eso, porque cuando lo ven dicen, esto es lo que hemos creado nosotros. Ella lo decía, Marta, no es alguien de fuera que viene, sino lo hemos creado nosotros. Y luego una tercera cosa que decimos, ¿no? Y es que, claro, es el fruto de mucho trabajo, de muchas cabezas pensantes durante bastante tiempo, más nuestro conocimiento, que ya tenemos bastante durante de los años que llevamos haciendo este trabajo e investigando. ¿Qué pasa? Que el resultado final suele ser muy, muy acurado, ¿no? Pues suele ser muy afinado en relación al proyecto educativo y a lo que quieren. Este es el antes y el después de un taller, este es el antes porque las sesiones de codiseño se hicieron en el mismo taller y este es el diseño, ¿de acuerdo? Este cole, ¿no, Marta? Es el que decías, el Lola Anglada. Aquest és el Lola Anglada, aquest que us deia que els hi van fer de nova construcció. Si us hi fixeu,
Sí, veieu les totxanes de la paret, no? Que no tenen res a veure amb l'altra part a mà dreta del passadís. Per tant, tot això és la part nova. Ara veureu, no?, en el després, que en aquesta part d'aquí és on hem incorporat la paret imantada Veleda. Passo a Guillermo. Ui, perdó. Dale, dale. Vale. I aquesta és l'altra part. Si això és vist com si anéssim més endarrere, ens vam trobar aquest espai, val?, de nova construcció, que està completament buit amb aquestes columnes. Ja veieu que a mà dreta queda tot el passadís amb les aules a l'altre costat. Val? I com us he ensenyat en el dibuix que vam fent a l'informe, ha quedat així. La implementació, no? Veieu a mà dreta, allà al fons, l'escenari, que a més aquest escenari, no?, té uns calaixos a dins per emmagatzemar també material. Si us hi fixeu, a la part dreta de l'escenari hi ha com una mena de capsa d'armari de fusta. En allà emmagatzemen cadires plegables. I és que en algun moment determinat necessiten aquest espai per fer un gran esdeveniment amb moltes persones. Aleshores, el que poden fer és treure d'aquell armari cadires, retirar les taules i tenen també un espai, no?, pues per fer interpretacions a l'escenari, per fer reunions, a vegades fan reunions de famílies, etc. Justament aquí... Claro, que... ese... Sí, perdona, dime. Marta, ese detalle es la representación, en este caso, del principio de flexibilidad. O sea, conseguíamos que el espacio sirviera para todo lo que ellos querían. I a més, si us hi fixeu també hi ha les grades, molt petitó, eh? Però a mà dreta, just darrere el columner de la planta, es veuen també una miqueta les grades, que en aquest cas estan apartades. Les columnes, no?, estan aprofitades, algunes d'elles, amb aquestes estanteries que us dèiem, no?, perquè emmagatzemen llibres. I això és l'altra part de la sala. Val? Veieu que la paret està tapada i tot això blanc no és una paret, sinó que és la pissarra inventada Veleda. Este espacio nos interesaba especialmente por una cosa. Claro, nosotros nos centrábamos mucho en las aulas y no en el resto del centro, porque la investigación lo que dice es que lo que más influye en el aprendizaje y en el bienestar de los niños y en la experiencia de aprendizaje son las aulas, que es donde más pasan horas, pero nosotros sabemos que si nos dejaran diseñar un cole, nunca o un instituto, no lo diseñaríamos como son ahora, ¿verdad? Con las aulas... con las unidades de aula estancas, sin ningún tipo de conexión con el exterior, solamente la puerta y las ventanas en la otra pared. Y nos interesaba experimentar este espacio con un concepto que nosotros le llamamos exoaula, que es todo aquello que está alrededor del aula y que sirve también como espacio de aprendizaje y que sirve, por ejemplo, para aligerar la densidad de estudiantes que tienen los institutos, ¿no? Que tenemos 27 y 30 chavales con una envergadura, que por cierto, lo decía antes Marta, ha aumentado en 8 y en 13 centímetros en mujeres y hombres en los últimos 50 años, pero seguimos teniendo los mismos espacios. Entonces, para aligerar ese espacio, nos hacen falta más espacios externos. En aquí també, aquestes segueixen sent de l'Ola Anglada, eh? També veieu molts elements naturals, sí, si fixeu plantes, i tant aquestes plantes, no?, com el tipus de material de les estanteries o de les grades donen aquest principi, no?, de comoditat, de benestar, de caliu. Aquí un altre exemple. Sí, això és una escola que és a Roser Capdevila. Era un antic laboratori, val?, que aquestes són les imatges, i fixeu com ha quedat després del codi disseny i la implementació. Val? És la mateixa aula, tot i que no ho sembli. Val? I ja veieu també, la incorporació tant d'elements naturals, de grades mòbils. Val? En aquí, just al costat de la planta, aquesta que està a primer pla, és un sofà el que hi ha aquí, amb aquests dos pufs aquí davant. Val? Aquesta fotografia també estava en el principi de confort. Val? És que si us hi fixeu, no? Pues aquestes làmperes, el tipus de tonalitat, tant de les parets com del terra, les cortines, no?, ens donen tota aquesta sensació de confort. Todos los elementos que veis ahí son elementos frutos del codiseño, ¿eh?, y de nuestro análisis, y entonces les presentábamos el informe, lo discutíamos y al final lo cerrábamos para implementarlo. Ya veréis que hemos hecho observaciones. Aquí, por ejemplo, cuando Marta hablaba del principio de adaptabilidad, pues aquí, si tú observas cómo se comporta un niño con determinadas necesidades educativas,
El profesor te dirá que atiende mucho más, que está mucho más tranquilo, que el clima de aula es mucho mejor, porque él tiene capacidad de decidir dónde ponerse, dónde situarse, y eso les ayuda mucho a descomprimir el comportamiento, ¿no? A compensar lo que hace un pupitre al final, que es un elemento de control total, ya sea en primaria o en secundaria. Por cierto, hay que decir que todos los diseños que estáis viendo en la investigación son coles públicos, ¿no? També en aquesta imatge us hi fixeu també de la flexibilitat del mobiliari, no? Aquesta primera taula que tenim doncs permet fer aquest grup, no? Que acostumen a ser 5-6 persones que podríem ficar aquí, o separar la taula i fer dos grups més petits. Val? També teniu temes de recursos, no? Que dèiem aquesta multiplicitat de recursos a la part final, no? Amb un panell d'eines que està a l'abast dels alumnes i que, com deia en Guillermo al principi, doncs no cal, no? Un retolador, unes estisores per cada un, sinó que com que treballem, no, amb aquesta flexibilitat, doncs, en aquest cas, doncs, quan un grup acaba, li pot deixar l'altre grup. Això són més fotos del mateix espai. Aquest també és el mateix, no, amb aquesta alfombra que veieu també sota el sofà, perquè en algun moment, no, els nanos, doncs, fan lectura o a dalt del sofà o a terra, o treballen amb l'escriptori portàtil. I aquesta és una altra, aquesta és Martí Pol, val? I si us hi fixeu els diferents espais, que diferents que són entre si, però que compleixen aquests principis que comentàvem. Val? En aquest espai també ens trobem grades, ens trobem pufs, sí? Ens trobem taules que permeten també aquesta flexibilitat, val? Amb cadires apilables. En allà al fons també teniu un armari i a sobre aquests escriptoris, les Zetas Tools, aquests escriptoris portàtils. Aquesta és la mateixa aula. I això pues, perdona, Marta, perdona una cosa. Fijaos, en el aula del Martí Pol, una de las características de este cole, de su proyecto educativo, es que en este espacio trabajan igual niños de P4 con niños de sexto de primaria a la vez. Están ahí, veis que tiene también un espacio exterior, que esto es también el principio de conexión. En este caso tenemos suerte de tener ahí un distribuidor exterior en el que se ha puesto césped artificial, se puede tener un huerto, se puede tener agua y hay salida. Y aquí el aula de tamaño es más o menos igual, pero la descompresión de mobiliario y cómo está situado hace que puedan estar trabajando niños a la vez, y de hecho lo deciden los profes, ir a la Smart Classroom con diferentes edades y sin ningún tipo de problema. Porque de hecho una de las cosas que observamos es que el comportamiento, como decía antes, mejora mucho. El clima del aula en estos espacios mejora mucho. Marta, ¿quieres explicar? ¿Explico yo esta? Entonces, esto es un aula de secundaria, del Instituto Joaquim Pla de Sant Cugat. Esto era una antigua aula de informática y sigue los mismos principios. ¿Qué pasa con esta aula? Este aula estaba muy condicionada por las instalaciones que ya tenía. De hecho, hay un caso, ¿veis? Cuando yo hablaba de que hay un diseño irreflexivo, que no piensa en el bienestar, creo que estáis viendo el puntero, lo tengo activado. Esto es un... No lo vemos, Guillermo. ¿No lo vemos? Yo lo tengo activado, no sé. Bueno, ahora sí. Ahora. Yo creo que ahora sí. Pues aquí esto es un gag de conexión... De red, ¿verdad? Que está dentro del aula y de hecho no sé si se ve, pero en este aula hay otro. O sea, nadie piensa lo que significa poner un aparato de estos con el ruido que hace, el calor que desprende, etcétera, dentro de un espacio en el que los críos van a estar aprendiendo, ¿eh? Porque las investigaciones que os decíamos demuestran lo que afecta a los procesos cognitivos todos estos parámetros ambientales no controlados, como ejemplo. Pero bueno, podéis ver muchas más cosas. Aquí no se ven los detalles, todo este canal de enchufes, visto, etcétera, etcétera. Claro, este aula ya ha sido muy saneada por el proyecto, pero era horrorosa antes. Aquí veis un diseño nuevo de toda una planta, a partir también de todo el proceso de la investigación. Y en este caso teníamos una planta de mucha altura y hemos propuesto un altillo, que esto evidentemente aquí no se ve en la imagen, pero tiene su barandilla, rampa para subir, claro, es muy flexible y sigue
respetando la necesidad del core porque requería 6 espacios para 6 grupos, ¿no? Este que tenéis aquí escondido, este otro, este bajo altillo y los 2 de los altillos de arriba. Este es un trabajo bastante laborioso que nos ha llevado tiempo el diseñar y el decidir cómo hacerlo, porque ahora esta planta está dividida en 2 espacios, un gimnasio y una sala de actos. No tiene nada que ver a como lo estáis viendo ahora. Y ahora entraremos en la fase de implementación. Y estas son las imágenes realistas que damos a través del ordenador para intentar que el profesorado pueda verlo de forma inmersiva, ese espacio antes de decidir implementarlo. Y creo que ya no tenemos, no sé si Marta quieres tú cerrar. Vale. Una miqueta per tancar, ara que hem vist tots els diferents espais, no? O en alguns d'ells que hem implementat, comentar-vos l'avaluació que estem fent d'aquests espais. Val? És una avaluació iterativa, val? Per tant, no? Analitzem el que està passant a l'aula i per tornar a fer una proposta de canvi en aquesta aula. Val? Per tant, és una avaluació que no només s'acaba la primera fase, sinó que té diferents avaluacions per tornar a implementar aquests canvis. I hem avaluat també de diferents maneres, doncs amb una observació sistemàtica, val? Que hem anat els investigadors en allà a veure què està passant i a través d'una graella d'observació, no? Doncs, analitzar totes aquestes dades sistemàticament. Hem fet també autoinformes als docents, val? Una sèrie de preguntes que ells havien de respondre en relació a l'ús de l'aula i hem fet també grups, val? De discussió amb docents i estudiants per veure el funcionament i la seva percepció de l'aula. A part també hem fet medició, val? De temes ambientals, aquí teniu algun exemple, temperatura, humitat, etc. I amb tot això estem actualment, no, desglosant totes aquestes dades i analitzant-les. Us fem algun avanç, val? De dades que ja estem, que ja estem tenint. En aquest cas dels autoinformes són aquests 2 gràfics, val? Que comentaven, ai, aquí no teniu el títol, eh? Però hem preguntat diferents aspectes, un d'ells, per exemple, la motivació. Els docents deien que els alumnes estem més motivats. Val? Un altre aspecte era la sensació de calma, val? Que tenien els alumnes. I és que els alumnes estan més tranquils, val? En aquests tipus d'espais. Que en espais més tradicionals, no? Te'ls assentem amb la seva cadira, amb la seva taula, doncs en aquí el poder-se posar, no? I de segons les seves necessitats, no? Pues en algun moment sentar-se al terra, en algun moment a un sofà, en algun moment a la taula, doncs això fa que estiguin més calmats i més tranquils, val? També comentaven. I en general, que valoren molt positivament, no? tot l'espai per un millor aprenentatge dels alumnes. El dibuix que teniu aquí sota és el paràmetre ambiental, val? És per medir paràmetres ambientals. Guillermo, si quieres acabar de comentar tu la infografía final. Bueno, uno de los productos iniciales que hemos, claro, ahora estamos en fase de difusión, hemos escrito algún artículo ya y estamos pendientes de publicar algunos otros con los análisis realizados. Ahora concretamente estamos haciendo uno sobre el proceso de codiseño y la participación de los niños, analizando sus dibujos sobre el aula ideal, pero evidentemente queremos que la investigación sea una investigación de impacto y lo está siendo. De hecho, ahora cuando veíais las aulas hay varias cosas. Una de ellas es la reacción que tienen los profesores cuando ven ya el aula hecha, implementada y entran. La palabra que más lo define es que alucinan completamente. Pero una satisfacción que tenemos es que cuando la usan, como habéis visto, el índice de satisfacción que tienen es muy alto en todos los ítems que hemos preguntado. Aquí solamente os hemos puesto 2 quesitos de ejemplo que no eran para mostraros nada en concreto, pero en prácticamente todo lo que preguntamos absolutamente por todo, la funcionalidad de los muebles, la flexibilidad, los colores, la armonía de colores, etcétera, todo se está puntuando entre 4 y 5. Entonces, uno de los productos es esta infografía que lo que hace es guiar un poco para en los principios, ¿de acuerdo? En los que se han de seguir y en un ejemplo de cómo una misma disposición puede variar y tener disposiciones infinitas de aula. Y eso es todo. Hemos ido anotando todas las preguntas que tenéis. Yo las he ido anotando. No sé si Marc queremos también dejar algún turno abierto o empezamos ya a contestar.
Sí, potser podeu començar responent les preguntes, no?, que han anat sortint en el xat i després, si algú vol un torn obert de paraules, no?, que la gent pugui comentar i preguntar més, sí? Vale. Marta, yo he ido anotando las preguntas. ¿Voy tirando yo y tú me complementas? Vale, perfecto. Vale. Solo una cosa, Guillermo. Antes, alguien preguntaba por estos espacios llenos si teníamos alguna imagen de en funcionamiento. Pasó el link de la nota sí, que nos hicieron, donde sí que se ven niños dentro de las aulas. De acuerdo. Vale, os dejo aquí el link porque pugueu veure ara, no cal, ya ho veureu després, ¿vale?, en funcionamiento aquestes aulas. De todos modos, ya empiezo. Esta era una de las preguntas. Y realmente no solemos enseñar muchas fotos con niños por el tema de que tenemos evidentemente el permiso, pero tampoco una fotografía no enseña demasiado. Como dice Marta, sí que tenemos vídeos y nosotros hemos ido a ver cómo funcionan mil veces. Hemos estado en todas las aulas haciendo observaciones de la investigación. La primera pregunta era, pero para conseguir la flexibilidad en diferentes ambientes, ¿no necesitaríamos unas aulas molt grans? Efectivamente, las aulas tendrían que ser más grandes, pero con los diseños y aplicando los principios, con las aulas que tenemos conseguimos, desde el punto de vista ambiental, muchos mejores resultados. Como he dicho ya antes, durante la presentación, no tenemos en tamaño las aulas ideales, ni mucho menos, ¿eh? Antes creo que por el, no sé si al final lo he dicho o lo he anotado, pero los chicos en envergadura han aumentado 13 centímetros, las chicas 8, sin embargo los muebles siguen siendo de la misma medida. Sí que necesitamos aulas más grandes, claramente, pero con las que tenemos, tenemos que hacer lo que podemos porque claramente no van a tener a tirar los edificios abajo ni van a ensanchar las paredes. Digo, disculpeo, pero hi ha certs materials que no es permet el departament en els seus plecs de condicions. ¿Sabeu si es preveuen canvis en aquest sentit? Efectivamente, tres cosas. Algunos de los elementos que están poniendo los coles, lo que ocurre es que no son homologados. Pero eso no quiere decir que sean peligrosos. O sea, nosotros tenemos que jugar con lo máximo que sea homologado. Muchos de los muebles que habéis visto en las fotos sí que lo son, homologados. Algunos otros no lo son, pero no son peligrosos. Y eso es lo más importante. De hecho, los centros están supervisados por la inspección educativa y los coles, ya no solo los que hemos codiseñado, sino todos los coles ponen elementos que no están homologados, entre otras cosas, porque si pusieran elementos solo homologados, probablemente los coles parecerían del siglo XVIII, que algunos ya los parecen, pero todavía más. Entonces, ¿qué se está haciendo a nivel del departamento? Pues hay un nuevo catálogo de elementos homologados, algo más innovador. Es un catálogo que sé que corre por algunos centros, pero está más bajo demanda. O sea, si el cole no lo pide, no sé si el departamento se lo acaba ofreciendo. Supongo que cada vez más, porque el departamento cada vez se da más cuenta que es necesario cambiar el mobiliario y los elementos y todo en las aulas, ¿vale? Y luego también hay, se pasó un proceso que nosotros participamos en el que se está desarrollando un nuevo documento de construcción y reforma de centros educativos, que en principio participamos muchos expertos de muchos ámbitos, del ámbito del diseño, de la arquitectura, de la sostenibilidad, etc. Nos estuvieron participando un tiempo, se hizo una presentación previa de cómo iba a ser el documento en el mes de julio del 2019, diciendo que en el mes de septiembre iba a salir. En el mes de septiembre no salió. Yo pregunté, por curiosidad, se dijo que en el mes de abril saldría y estamos en el mes de mayo. Ahora me pregunto de qué año decían, ¿eh? Porque a lo mejor no era del 2020 y el año no era cercano, pero todavía no ha salido. Supongo que ese documento, pues, lo que hace es compromete esa declaración de intenciones con ciertos presupuestos que requerirían los centros para hacer esos cambios y supongo que ahí está un poco en la nevera, que se suele decir. También preguntabais si teniu aquest catàleg. Doncs jo crec que el tenim, el catàleg, però ara no sé on el tenim, però
ho he vist, el català ho he vist i és molt probable que el tinguem en digital. No sé si és distribuïble o no, però si esteu interessats, tampoc és una meravella, de català, però bueno, té coses una mica més modernetes, vale? Vale, es necessita molt pressupost per fer aquests canvis perquè m'han dit que no totes les escoles i centres tenen els mateixos pressupostos. Claro, sí que se necesitan presupuestos porque estamos hablando de cambios a veces estructurales, compra de cosas nuevas, pero lo que sí que nosotros hemos experimentado es que con este proceso de reflexión, habitualmente lo que ocurre es que los coles acaban gastando menos que si les viene una empresa de muebles y evidentemente les vende de las máximas sillas, las máximas mesas, las máximas estanterías y del modelo más caro, ¿no? Porque todo parece muy bonito. Con este proceso de reflexión, bajo nuestro punto de vista, todavía queda más bonito y además mucho más basado en ese proceso de reflexión y en lo que dice la ciencia de cómo debería ser el espacio. Dinero hace falta. Y Guillermo, además, que la implementación la hemos hecho como mano a mano, la hemos hecho juntamente amb els centres i per tant no es que haguéssim dit no, es necessita tot això, una llista, no, sinó que hem lluitat amb ells, no, per exemple, pel tema de pintura de les parets, doncs hi ha centres que han proposat una jornada de bricolatge amb les famílies. I les famílies doncs, han ajudat en temes d'instal·lacions o a pintar parets. Per tant, l'implementació que hem fet també ha estat, no, conjuntament amb ells i això sempre en tot moment intentant reduir costos per adaptar-nos a cada un dels centres. Vale, la siguiente pregunta que era de Dani, decía, a mí me interesa la gestión de aula y de recursos escasos. ¿No hi ha baralles per a fer ús d'alguns indrets o mobiliari de l'aula? Què he observat? Pues aquí la pregunta és molt interessant i la resposta és larga, però en resumen. Este es uno de los miedos que tiene el profesorado cuando hace el cambio. De hecho, ya lo hemos anunciado. El clima del aula mejora mucho en estos espacios. Os cuento una anécdota. En el Joaquim Apla, en las observaciones, sentándonos con el alumnado de cuarto de secundaria, tercero de secundaria, observamos varios grupos, les hacíamos la pregunta tan sencilla, ¿cómo os sentís en estas aulas? Y evidentemente lo que nos decían era que estaban observando cómo ese aula les cuidaba y que, entre otras cosas, durante la conversación decían, es que, claro, yo aquí, no, a mí no me agrada que esta aula sea bruti, a mí me agrada que esta aula como está, pero vaig a l'aula que tenim de sempre i allà veig a companys que li donen un cop de peu, una patada a la paret i clar, ningú es preocupa perquè aquella aula no ens cuida, aquesta aula ens cuida. I què hem observat, com us hem dit? La excepcionalitat, per exemple, que pot suposar una silla amb rodes, te vas a passar un dia viendo a quatre que hacen el cotxe, ¿verdad? Però això acaba. Acaba porque ya no es excepcional. Evidentemente, este tipo de espacios, perdón, conllevan también un cierto cambio de cultura, del comportamiento, del estar en un lugar, pero habitualmente descomprime mucho. Y de hecho, muchos problemas de comportamiento del aula vienen por esa comprensión y evidentemente esas metodologías que intentamos también que se cambien a partir del espacio. Cuando nosotros hablamos del principio de multiplicidad, también hablamos de poner los recursos necesarios y, por lo tanto, no tiene que haber peleas. De hecho, en centros de secundaria que ya han hecho cambio del espacio sin que sea un espacio smart, no hay esas peleas y la gestión del aula es mucho más sencilla que antes. Eso no quita que estamos trabajando con estudiantes de secundaria, por supuesto, ¿verdad? Y tendremos problemas de propios de la edad y del comportamiento de los adolescentes. No estamos hablando de milagros, estamos hablando de mejorar los espacios y de mejorar el bienestar y la experiencia de aprendizaje. Y ya esto enlaza con la sexta pregunta. Més tranquils y més cómodas, segur. ¿Pero qué saben si aprenen més o no? Bueno, pues ya tenemos evidencias en muchas investigaciones. Por ejemplo, Barrett en el 2015 saca todo un informe que dice que en este tipo de espacios de nueva generación se consiguen mejores resultados. Pero es que nosotros, en nuestra investigación, estamos en una fase que queremos que sea previa a esto, y es que están más tranquilos, más cómodos, tienen un mejor bienestar y es seguro que van a aprender mejor. Que si tenemos pruebas que las ecuaciones de segundo grado se aprenden mejor
en una mesa de roble que en una mesa blanca que en una mesa roja? No, no tenemos pruebas de eso. Nosotros, como investigadores, todavía queremos estar en una fase anterior. Ahora se nos están abriendo muchas posibilidades de seguir investigando sobre este tema. Tenemos, por ejemplo, propuestas de hacer investigación con Big Data, con captación de imágenes. Tenemos posibilidades, por ejemplo, de ver a nivel de parámetros fisiológicos qué pasa con los alumnos cuando están trabajando en unos entornos y en otros, y cómo afecta la luz, por ejemplo, en la memoria, que hay personas de arquitectura que se nos han acercado para hacer este tipo de investigaciones y de tesis doctorales. De hecho, una cosa que nos hemos dicho es que tenemos un acuerdo con los 5 coles primeros de la investigación, ahora no estamos trabajando con casi 30 colegios, con esos 5 tenemos un acuerdo para continuar haciendo investigación, ¿eh? Porque la investigación no acaba en 3 años, la investigación tiene que continuar en cosas mucho más específicas, ¿eh? Y si hay alguien que está interesado en hacer investigación sobre alguna cosa en concreto, pues ese es un buen entorno para continuar con la investigación. ¿Qué más? En las escuelas de Més Nova Construcció, normalmente, institutos escolars han construido a partir de qué criterios de Smart Classroom? No. Ahora, actualmente, los criterios de construcción son los antiguos, los que están vigentes. Ese documento está en la ICSTEC, lo podréis encontrar. Si buscáis construcción y reforma de centros educativos, no. Seguro que, si no, os lo pasamos. Y depende del arquitecto que gana el concurso. Ahí prácticamente, y eso es una de las cosas que reivindicamos, que haya participación de la comunidad, ¿vale? Y después el Joan diu, i més enllà de l'aula, s'ha plantejat això a nivell de centre com Smart School? Muy buena pregunta. Alguns ins plantegen el tema d'aules obertes, espais en diversos nivells. Sí, clar. No sé, Marta, ¿quieres que contestar tu sobre el tema de la transferibilitat de... Sí, ara em sentiu, sí, no? Sí, sí. Vale. Doncs sí, no? Com comentava en Guillermo, no? Aquest tema de transferir, no? Com ho has dit tu, Guillermo? Sí, transferibilitat de l'aula, de la Smart, hacia el resto del centro, que és el que buscamos con la investigació. Sí, clar, nosaltres amb la investigació no ens vam haver de centrar, no? Només en un espai, però no un espai perquè quedi, no? Nosaltres en diem, no que quedi un bolet allà enmig del centre, sinó justament perquè es faci extensiu a la resta. Però bé que havíem de començar, no?, per codissenyar un espai en concret, per això vam començar per codissenyar un aula en concret, però amb la idea que això s'extengui a la resta. I és més, en els codissenys que hem fet, vam començar per una aula, no?, i en el cas de l'exemple de Roser Capdevila que heu vist, ja en el mateix codisseny es van veure amb la necessitat d'adequar el vestíbul d'aquella aula, no?, que tenien un espai en comú amb altres aules, i això s'ha anat transferint. El Martí, també l'heu vist, l'escola de Miquel Martí i Pol, que també va començar amb una aula i justament quan va començar a implementar aquesta aula ja van començar a fer l'aula del costat i la sala de professors i això es va anar fent extensiu. I és que justament no codissenyem una aula, no?, perquè sigui una i l'altra del centre de forma tradicional, sinó per començar per algun espai, també per temes de recursos, però amb la idea que tot això sigui transferible a tot el centre, als espais comuns i a la resta d'aules. Jo crec que no hi havia cap pregunta més. Sí, ara, heu plantejat algun tipus de codisseny de patis? Ara estem amb un parell de projectes de patis que ens han encarregat també. Hi ha ja alguna recerca i alguna... De fet, era el que notàvem, no?, que hi havia... Moltes vegades, quan comencen els centres a plantejar-se el tema de l'espai, comencen per espais que no són l'aula. Biblioteca, sala d'informàtica, perquè ja no la necessitem, els patis, etc. I ara nosaltres sí que tenim 2 projectes de patis en marxa. No sé si hi ha alguna cosa més. I per establir noves col·laboracions, codissenys amb nous centres, com funciona? Com funciona? Nosaltres ara, a partir de la recerca i que vam començar a fer difusió, ens han cridat molts centres i el que fem nosaltres com a grup de recerca és fer contractes de transferència amb les universitats i els centres educatius. Elaborem un pressupost, depenent del projecte,
que ens encarreguen i el contracte es fa amb la universitat. En aquest cas, els estem fent, estem treballant més últimament, més centrats en aquest projecte, quatre persones, i els fem amb la UB o amb la UOC, els contractes aquests de transferència. Es diuen contractes de transferència de la recerca. Què més? Volia compartir... Sí, que sapigueu que podeu aixecar la mà, eh? I fer algun comentari o pregunta. I si els podem sentir, perfecte, també, o veure. Sí. I teniu més preguntes? Sí, no hi ha cap més comentari o pregunta? Bé, doncs... Ah, mira, un exemple de cost, pregunta el Dani. Sí. A veure, de les aules que hem implementat, els pressupostos anaven... En el projecte, el projecte pagava a cada escola una part, no? Però un espai com el de el Roser Capdevila, per exemple, pot costar entre 10-12 mil euros si posem una pantalla amb rodes. Val? Però, clar, és molt canviant si la paret te la pinta l'Ajuntament, si la pinten els pares, si el parquet, si hi ha parquet, el posen els pares i el compra l'AMPA. És molt variable, però no són costos de la implementació molt grans. Nosaltres, com a grup de recerca en el contracte, evidentment, per tot el procés, sí que cobrem també, però la implementació de l'aula és molt, diguéssim, com ha dit la Marta, molt acompanyada per el pressupost que té l'escola. Potser els costos més elevats venen de tecnologia, no? Com deia en Guillermo, si s'ha de comprar una pantalla interactiva, si han de comprar dispositius digitals i de temes arquitectònics i d'instal·lacions. Jo crec que això és el que puja més el cost. Clar, també la grandària de l'espai, evidentment, no és el mateix aquesta escola, que era tota una planta, a una aula en la que convé, per exemple, amagar instal·lacions, tubs, canviar tota la instal·lació elèctrica. És, en aquest sentit, molt variable. A mi no ens agradaria que tampoc ens quedéssim, tot i que és evident, ja veieu que molts centres ho han fet i és molt real. No estem fent volar coloms, això ho estem implementant i ara estem treballant aproximadament en 30 escoles. Algunes recolzades per l'Ajuntament, que ens ha contractat, etcètera, d'acord? Hi ha pressupost. Però nosaltres la presentació l'hem fet també pensant en que amb els espais que tenim podem aplicar també els principis a poc a poc. I només amb la sensibilitat aquesta de que hi hem d'estar en un lloc que ens tracti bé i que ens en sentim bé, ja és el primer pas, aquesta sensibilització de que moltes vegades surt a alguna pregunta al profe, diu, no sé si faria això, no? I jo li dic, tu a casa faries això? Tu pintaries la teva casa de color fúcsia? Per què no apliques el mateix criteri de benestar en aquell lloc on passes tantes hores, no? Només que començant per aquí, un ja començaria a ser més sensible en relació a l'espai en el que està. Bé, doncs, si no hi ha més intervencions, potser, no sé, podem deixar aquí la sessió. Jo us volia agrair molt la presentació, crec que ha estat superinteressant. Jo crec que ha despertat bastant interès, no? Perquè molta gent està dient que s'han hagut d'anar, però que li ha interessat molt i que, bueno, que es veu que hi ha molta feina a fer i que sí, que la recerca que esteu fent pot tenir un impacte, no? Esperem que quan tots comenceu a treballar, doncs, us trobeu aules aquestes o les podeu redissenyar vosaltres mateixos. O sigui, moltíssimes gràcies, Guillem i Marta. Gràcies, Marta. Moltes gràcies a tots. A vosaltres. I estem en contacte. Gràcies. Sí. Doncs moltes gràcies a tothom per participar i bueno, estem en contacte. Us farem un correu, explicant-vos tot el dels certificats, com us hem dit. I bueno, doncs això, molts ànims amb el que queda de màster, que ara ja només us queda el treball de final de màster.
ja estem al final final i, bueno, i esperem doncs, que us vagin molt bé les defenses i que les gaudiu molt. De màster de TFM estem a la fase 3 ja almenys, no? O quasi, quasi, o quasi a la 4. Sí, sí. Molts ànims a tots i totes. Sí, molts ànims.